Vale. El primer... Hosti, espera que m'he oblidat el guió. I sí, jo puc agafar i començar i... Bueno, segurament ja tindré per què el guió. Bueno, el primer poema que us vull llegir, us llegirem uns quants poemes, no serà molt llarg, però bueno, també pot ser que sigui més llarg del que es preveu ser o no, no sé. Bueno, total, que a mi em toca ara llegir un poema. El títol és una mica pretensiós, es diu Poètica, i ve a ser un poema que parla precisament de la poesia, que és una cosa que molts poetes fan, i jo ho he intentat. Clar, tampoc he volgut ser molt pretensiós i llavors em plantejo una sèrie de dubtes, per això hi ha moltes preguntes. Tot ve a partir d'un... Bueno, jo vaig... L'Anna i... Hòstia, no us he presentat a la penya, no? Això és un delicte. És que ara deia l'Anna, clar. Bueno, m'acompanyaran l'Empar, l'Anna, l'Albert i jo. Això s'ha de dir, és que és un delicte no dir-ho, és igual, total. Que amb l'Anna vam fer un parell de cursos a l'Escola d'Escriptura de l'Ateneu Barcelonès sobre poesia i teníem un profe que ens va resultar molt entranyable i molt bo, el mestre, que li diem, el Francesc Parcerisses, i ell sempre, al començament de les classes, va dir una cosa que a mi em va dir, mireu aquí, això és perillós, això de la poesia pot ser perillós. Va dir, no tot s'hi val en poesia, compte, perquè aquí la tendència és que la gent que sap escriure molt o que sap escriure una mica, posa aquí una sèrie de paraules juntetes i queda de puta mare. Llavors, bueno, i a mi això, el no tot s'hi val en poesia, em va fer pensar, i llavors vaig dir, bueno, doncs jo què puc dir sobre això, no? I no sabia què dir i vaig dir, a veure, quins límits pot tenir això de la poesia, com s'ha d'escriure, s'ha d'entendre, no l'han d'entendre... I a partir d'aquí vaig fer això, que tampoc s'entén gaire, però crec que s'entén una mica més del que moltes poesies s'entén. Poètica. Per quina via dius que passa? Amb quins trens ens hem d'embolicar? Potser no tot s'hi val en poesia, però quins ordres, si és que hi ha ordres, si es cauen? Si valen contraordres o antiordres? I tenen cabuda mots com cony, merda, pipi? I els de capitalisme, parça, puta i o ministre? Quins mots cal cercar en cada vagó? Frases com al nazi que pillemos, lo vamos a enterrar en una maceta, podrien encaixar com a versos? Què hi podem posar dins un text? El mateix que dins un poema? Lleixiu? Esperma o pebre? Engrunes de pa? Litres de sang? Rosses de bon beure? Platges verges? O arxipèlags que escupen baves de zotal? Anarquia o socialisme? Mercat o estat? Renaixença? Generació del 27 o generació del 2008? Pur, cristal·lí, blanc o tacat, vomitat i negre? Inintel·ligible, difícil o apte per tots els públics? Luxe o necessitat? La poesia d'arreu i les xarxes de codis per desxifrar. Però digue'm, què és el que no val? Dins un test no hi caben masses coses. Per quina via dius que passa? Pel cel o l'infern? Entre bèsties i pronoms personals? Entre biblioteques i bars? A mi, la poesia m'arrossega el tren vermell de Rodalies, destinació darrer far,
amb aturada quasi totes les estacions. És a la via 1. Sortida immediata. Som-hi. Març del 2008.